Marc Viader, de la família Viader de Cardedeu, és una de les figures més importants de la lluita ecologista a Catalunya i també a l'estat espanyol durant la dècada dels 80 i de principis dels 90. Una època d'aflorament de moviments i reivindicacions en defensa del medi ambient. El primer llibre, tret l'any 2005, és Ecocupido, la crònica en primera persona del naixement dels partits polítics verds i del començament de la consciència social per a protegir l'entorn natural. Es parla que els anys 80 van ser els anys de la movida, no? Però la movida no va ser només musical, sinó que també va ser una moguda juvenil molt forta d'introducció de tot el que era la temàtica ecològica de defensa de la natura. Això va fermentar amb una gran quantitat d'una constel·lació de grups i associacions. Alguns d'ells no han perdurat. Alguns d'ells, des del punt de vista, per exemple, polític, els partits que van sortir no han tingut un seguiment com ha passat a Europa. Però sí que hi ha hagut un caliu que ha permès que ara hi hagi una consciència. Ara Viader presenta Ecologismo a un con Ecocupido, la continuació dels diferents casos de polèmica mediambiental des del 1988 al 1994. En el llibre Viader explica el fracàs polític que va suposar el moviment ecologista, ja que mai ha aconseguit assentar una opció política verda independent d'altres forces polítiques, com sí que és possible a altres països d'Europa. Tot i així, l'autor sí que destaca l'èxit social d'aquell temps de revolta liderat per la gent jove, i és l'augment de la consciència ecològica que ha posat el medi ambient en un dels eixos centrals de la política i del debat social actual. En la presentació del llibre hi van assistir una vintena de persones, entre ells amics i familiars de l'autor. L'acte va culminar amb la signatura de llibres.